perquè passi el que passi, l'opinió de la gent és l'opinió de la gent, ja poden dir el que vulguin. No m'agrada mai parlar d'aquests temes, però avui sí, perquè avui som dia 10 i demà som dia 11, i demà tots penjarem la senyora allà on toca. Per la gent d'Arenys de Munt, perquè estic segur que entre els de Madrid i els de Barcelona i entre tot arreu, per desgràcia, demà estaran condemnats.